Avui, doncs, tenim amb nosaltres, com fem sempre, que algú que ens pugui explicar quatre coses sobre el lloc on ens trobem. Tenim a la doctora Carme Mas, que és doctora en Filologia Catalana, especialista també en literatura femenina, sobretot amb Dolors Monserdà, i també a nivell de Tarragona, especialista amb el poeta Joan Toni Guàrdies. Li hem demanat a ella doncs, que ens faci una breu explicació del lloc on ens trobem i del monument que tenim aquí al darrere. Endavant, Maria Carme. Moltes gràcies i molt bon dia. Bé, ens trobem aquí al bell mig de la plaça Verdaguer, on fins als anys 40, nosaltres som tots molt joves i no ho recordem, hi havia hagut el quarter militar de Sant Agustí. Just acabada la Guerra Civil, ja el mateix desembre del 39, l'Ajuntament de l'època, això es troba en els diaris locals, manifestava la intenció de comprar uns terrenys lluny, fora del centre de la ciutat, permutant diverses propietats amb l'exèrcit i concedint subvencions per construcció de la nova caserna, que avui ja no hi és, la de l'Avinguda Catalunya. Sembla que la intenció inicial, perquè tot aquest espai estava ocupat pels quarters, era fer arribar el carrer August fins al balcó, per tant, paral·lel a la Rambla. Uns anys més tard, el novembre del 46, ja a punt de traslladar-se als militars, l'Ajuntament va aprovar un pla que definia l'espai que havia de configurar aquesta plaça i les ordenances que havien de regular l'edificació, que es pretenia amb uniformitat de façanes, això es va aconseguir, utilització de materials nobles i, una cosa que no es va acabar fent, l'obligatorietat de deixar porxos a la planta baixa per afavorir l'activitat comercial. El cronista de l'època escrivia que havia de ser una plaça semblant a la plaça Reial de Barcelona. No s'hi posaven per poc. Finalment, uns anys més tard, l'any 59, es van modificar les ordenances i en dues fases, el 61 i el 64, es van començar a construir aquests edificis amb projectes de l'arquitecte municipal Josep Maria Montrabà. La plaça, com a tal, es va inaugurar el 15 de gener de 1961. Irònica i tristament, tal com anunciaven en la premsa, dins els actes de commemoració del 22è aniversari de la liberació de Tarragona per los gloriosos ejércitos nacionales. Per igualir, sens dubte, l'homenatge a la catalanitat que representava dedicar la plaça a mossèn Cinto Verdaguer. I arribats en aquest punt ens preguntem, aquest Verdaguer, osonenc, quina relació va tenir amb Tarragona? Què en sabia de la nostra ciutat? Doncs bé, ens consta que ja el 1886 havia estat a l'Alt Camp, a Valls, havia visitat Poblet, perquè hi va ser presidint el certamen catalanista de Valls. I sabem que va venir a Tarragona el 1881. L'Atlàntida, que dona peu al monument, ja havia estat escrita, amb motiu dels lliuraments del certamen literari nacional com a homenatge de les ciències, lletres i arts espanyoles al Sagrat Cor de Jesús. I quan dic nacional, era de totes les Espanyes. Va ser tot un esdeveniment a Tarragona, imagineu-vos en aquella època, un acte al seminari amb l'assistència d'unes 3.000 persones. Per tant, un acte important. A la presidència, com no, l'arcabisbe de Tarragona, amb el governador civil i l'arcabisbe de Barcelona a la dreta, i el governador militar i el bisbe de Tortosa a l'esquerra. I entre els literats del moment, la presència de Manel Milà i Fontanals, Joaquim Rubió i Ors, Jacint Verdaguer i el canonge Jaume Cullell. Per tant, la flor i nata del moment,
de la intel·lectualitat catalanista del moment. Precisament amb el biguetà Cullell, amb el seu amic, Verdaguer havia compartit el projecte de presentar un poema a Tarragona i li deia: la idea seria fer somiar Sant Joan sobre el pit del Salvador la nit de la cena, la devoció futura i el triomfo del Sagrat Cor. I fet i dit, així ho va fer i el va presentar en aquest certamen literari. Verdaguer va ser guardonat amb l'Somni de Sant Joan amb el premi de la Rosa de Plata i Or Esmaltada que havia ofert un col·legi de senyoretes i la seva directora. I va ser recollit pel poeta entre grans aplaudiments i el públic posat dempeus. Precisament, la lectura del poema va anar a càrrec del seu amic Cullell i consagrava ja Verdaguer com a poeta místic. Escoltem-ne un brevíssim fragment. L'us donà son cos per pa, per vi sa sang adorada. De la sang del bon Jesús, Sant Joan se n'embriaga. S'arreclina el sagrat cor com trobador sobre l'arpa i amorosos batements ressonen dins la seva ànima. Amb música tan suau, Sant Joan s'endormiscava. Los somnis que somiat eren més dolços encara. Això passava el diumenge 26 de juny. L'endemà, a les personalitats del moment se'ls va passejar per la ciutat, pels monuments, per tota la magnificència històrica de Tarragona, i allà és on Verdaguer, diguem-ne, se'n va fer càrrec, suposem que per primera vegada, tot i que podia haver vingut abans i no, en tot cas no ho he trobat documentat. I si no ne vero ben trovato, com diuen, possiblement va ser llavors quan va escoltar la delicada llegenda del Salomonet de les Matines, preciosa, que té com a escenaris la catedral i el port de Tarragona i un mariner que es perd en la vetlla de Nadal. Aquesta llegenda es va publicar a la Creu del Montseny el 1899 i comença així. Deu fer molts i molts anys del fet que us vaig a contar, sense guanyar ni perdre, tal com el va contar a mi fa temps un vell mariner de Tarragona. Vol dir que no hi va posar ni treure de la història que havia escoltat de viva veu. Verdaguer també va recordar Tarragona dins un poema que es titula El gegant i la cativa, inclòs el recull Pàtria del 1888, on el gegant és el rei Jaume i la cativa és Mallorca, personificada en una donzella de qui diu que a la voreta del mar de la mar de Tarragona, com una estrella en sol cel, neda una verge amorosa. I encara Tarragona és al·ludida en el seu poema Montserrat. Tarragona, tan antiga com el món, en la visió que té de Catalunya el mateix rei en Jaume des del cim de Sant Jeroni. És aquesta Tàrraco que ja apareixia a l'Atlàntida, obra que data del 1877, i que hauria d'inspirar el monument a Verdaguer, que tenim aquí al darrere, que el casal tarragoní va impulsar al cap de 5 dies de la inauguració de la plaça el 1961. Es proposava fer-lo per subscripció popular, la placa que hi ha al darrere del monument així ho recull, que el mateix casal tarragoní va encapçalar amb una donació de 10.000 pessetes per acord de la Junta que llavors presidia el senyor Joan Virgili Besora. Però la proposta es va anar dilatant en el temps i la mateixa entitat, més de 10 anys després, va reprendre la proposta el febrer de 1972, portant-la davant la Comissió de Cultura de l'Ajuntament amb la intenció d'inaugurar el monument al setembre d'aquell mateix any. Però, com sabeu, els temps administratius sempre han estat lents. Es va constituir la Comissió Pro Monument a Verdaguer, presidida per l'arquebisbe Josep Ponigol i l'alcalde de la ciutat, Ricard Vilar Guix. En Ramon Marrugat, en el seu llibre
sobre la llibreria La Rambla, testimonia aquest fet en la transcripció de la carta que ambdós van adreçar a la llibreria el 8 de febrer de 1974, en què deien: l'arcabisbe i la corporació municipal volen, conjuntament amb els ciutadans, retre just homenatge al poeta de Catalunya, erigint el monument i amb el desig que hi participin tots els estaments socials tarragonins. Per aquest noble afany, demanem el vostre ajut perquè Verdaguer honori una de les més belles places de la ciutat, tot exaltant la seva obra, puix no oblidem que ell cantà la nostra Tarragona a l'immortal poema L'Atlàntida. Què era L'Atlàntida? L'Atlàntida és un poema èpic de Verdaguer, inspirat en les grans epopeies del món grecollatí, que narra les peripècies d'Heracles per Ibèria, l'enfonsament del continent dels Atlants, la creació de la Mediterrània i el final descobriment de les Amèriques. A la introducció narra com Colom, encara jove, Cristòfor Colom, després d'un naufragi, arriba a les costes peninsulars i un ermità li explica la història de l'enfonsament de l'Atlàntida per culpa de la supèrbia dels seus habitants, especialment Atles, el seu monarca. Aquesta obra la va escriure entre el 1874 i 76, mentre era capellà al vaixell Guipúzcoa de la companyia transatlàntica, anant d'Espanya a Cuba. I amb aquest poema, que va presentar als Jocs Florals, va rebre els tres premis màxims: fe, pàtria i amor, i el van nomenar mestre en gai saber. Tarragona hi apareix en alguns dels seus versos, així, en el camp primer, que és l'incendi dels Pirineus, fa referència a la fundació de Tàrrago per Tubal, fill de Jàfet i net de Noé, una de les llegendes de la creació de la ciutat, tot dient: del món, iscú a sa branca volar, Tubal a Espanya, dels regnes del son pare, triant lo més feliç. I on jau Tarragona, vestia sa cabanya, sos camps i ribes, fent-li records del paradís. On el cant segon, l'or de les Hespèrides, s'embarca i prompte, al veure el passat Tàrraco antiga, tanca el vell mur que els cíclops li daren per cinyell, i abraçada amb la llança i escut, sembla que diga: són de colors sos muscles, més jo em batria amb ell. Però tornem al monument. El projecte, començat el 61, anava prenent embranzida. Va ser projectat per Josep Maria Montrabà amb la col·laboració de Lluís Maria Saumells, l'autor de La Vestal, i Joan Beneito. La primera pedra es col·locà el 18 d'abril de 1974. El mateix dia que es va posar la placa al carrer de Joan Maragall. Si el carrer de Sant Agustí hagués mantingut el seu nom republicà d'Àngel Guimerà, tres grans escriptors haurien conviscut en el nostre espai urbà al bell mig de la ciutat. Es va inaugurar el 23 de setembre de 1976, Diada de Santa Tecla, després del tradicional ofici de Festa Major. I val a dir que d'un pressupost inicial que anava al voltant d'un milió de pessetes, en va acabar costant 3. No endebades, havien passat 15 anys. Aquest monument fa 9 metres d'alçada i combina diversos materials: la pedra, el bronze i el ferro forjat, damunt d'un gran bloc granític de Porriño, granític rosa de Porriño, que es va polir als tallers de Bruno Gallard. Hi ha una vestal daurada, símbol de la poesia, que enlaira una corona de llorer, que ja no hi és. Aquesta és l'obra de Saumells. Del pedestal arranca una gran voluta de ferro forjat, com si fos una cinta, amb uns versos de l'Atlàntida del camp primer, i on jau Tarragona vestia sa cabanya,
No podreu llegir bé Cabanya perquè li falta la B. És una de les coses que potser hauríem també de reivindicar, que es faci, es retoqui aquest monument a Verdaguer. La voluta, que és l'obra de Benito, simbolitza la inspiració que s'enlaira cap al cel i es veu coronada per gavines, per 8 gavines. Però tot monument té una intrahistòria. Saumells havia fet uns esbossos que es conserven al Museu d'Art Modern, molt més conceptuals i representatius de la catalanitat de Verdaguer, que es van desestimar precisament per això. I em va resultar una escultura, com veieu, molt d'aire franciscà, més que d'una exaltació nacional. Potser per això, quan es va inaugurar, imagino que sota voce, l'arcabisbe Josep Ponigol, segons explica en Ramon Marrugat, va comentar: ara, si li canviessin el nom, aquest mateix monument podria servir per algú altre. Una opinió que va caure com un gerro d'aigua freda en la crosta oficial. L'alcalde del moment era l'Esteve Banús. Les cròniques expliquen, i alguns potser ho recordeu, que després dels parlaments hi va haver actuacions dels Xiquets de Tarragona, del Ball de Bastons, del Cor l'Àncora i de la banda de música del govern militar. El president del Casal Tarragoní, que després de 15 anys va veure materialitzada la seva iniciativa, era en Josep Cendra i Navarro. Permeteu-me acabar aquest recorregut amb la lectura d'un fragment del poema Enyorança, de Verdaguer, per reivindicar la memòria de les nostres preses i presos polítics i dels exiliats i exiliades. Sabéssiu lo català, sabríeu què és enyorança, la malaltia dels cors trasplantats a terra estranya, la que deguéreu sentir quan lo vostre es trasplantava a les boires d'Alemanya. Aquells mals que sols té nom en nostra llengua estimada, aquella veu dels absents, aquell sospir de la pàtria que crida seus fills llunyans amb amorosa recança, aquell tendre llanguiment d'un cor amant a qui falta, quelcom que hi està arrelat, com en un arbre la branca. Jacint Verdaguer, gener de 1884. Lluitem avui, un dia més, sense defallir, per un país més lliure, més just i més democràtic. Moltes gràcies, Carme.